El 2010 es va fer la proposta del Patrimoni de la Humanitat, doncs lamentem que no s'hagi fet res de res. Una actitud totalment passiva, una actitud de falta de capacitat de gestió per tirar-ho endavant, i nosaltres ho vam proposar el 2010, es va aprovar, però no s'ha fet res, ho vam posar al programa electoral el 2011 i ara tornem a dir, el 2015 tornem a dir que cal promocionar turísticament, cal promocionar el turisme cultural de casa nostra i un dels actius més importants que tenim i que cal donar-li el valor i situar-lo al mapa de la planificació turística internacional és la Catedral de la Seu. I tot el conjunt catedralici creiem que mereix que fem els passos necessaris, que la posem en valor per tal de que sigui reconeguda a nivell internacional. Els nostres compromisos seran que el primer plenari després de l'estiu, el mes de setembre, ja prendre un acord al plenari de l'Ajuntament per tal d'iniciar els tràmits per la declaració de la Catedral Patrimoni de la Humanitat. Com el piragüisme ja ho és arreu del món, doncs també volem que la nostra catedral, el nostre conjunt catedralici, el nostre centre històric, la nostra història mil·lenària sigui reconeguda, apreciada arreu del món. És una autèntica joia, com n'hi ha poques a tot el món. Jo demanaria a l'Òscar, quan sigui alcalde, i a la gent que estiguin a l'Ajuntament, que facin un procés extremadament participatiu, que tota la gent de la Seu i de més enllà es faci seva aquesta empresa, perquè és una empresa transcendental, el turisme de qualitat, sobretot, en tota aquesta zona, i un pas decisiu per la sortida de la crisi.